viscut els dos moments més interessants, posada en marxa d'una nova màquina i orientar-la molt més políticament. La idea és sempre tenir un peu a cada costat, no? Un peu a la institució, ara que estigui al govern, però sense perdre aquest altre peu al carrer, perquè si no doncs, pot passar que acabis desconnectat de la realitat. Durant molt de temps vam estar molt fixats amb les quantitats. Una de les agendes més importants que nosaltres estem seguint com podem és la de l'agenda de l'eficàcia de l'ajuda. Aquesta agenda que es va marcar a París l'any 2000 i que l'any 2008 va tenir un aterrament, crec que molt més real a Acre, parla de coses tan importants com l'apropiació, qui ha de definir quina cooperació, que són els veritables protagonistes, que són les persones i les autoritats en un sentit ampli dels països del sud, que parla de l'harmonització, és a dir, que ens hem de posar d'acord els diferents actors per no generar despeses extraordinàries, per no perdre'ns en burocràcia, per anar plegats, de la coherència pel que fa a les pròpies línies del propi país, és a dir, nosaltres no podem fer qualsevol cosa si no ens hem posat a disposició i alinear-nos amb les polítiques del propi país. I finalment de la rendició mútua de comptes. Hem de poder explicar què és el que estem fent, tant aquí com allà. En temes d'equitat de gènere, per exemple, com en d'altres espais, però en aquests especialment, pot ser que estiguem reproduint esquemes, reproduint relacions de poder patriarcals en la cooperació, i això ho hem de trencar. Hem de tenir una nova cultura de la cooperació molt més basada en l'equitat entre dones i homes i en l'apoderament de les dones des d'un bon principi. Quan vam estar fent reflexió al voltant de com ho havíem de fer, va ser quan vam elaborar el segon pla director, el que estem acabant ara, que parlàvem de que un dels eixos transversals de la cooperació catalana havia de ser l'equitat de gènere entre dones i homes, i a més ho vam vincular amb l'apoderament de les dones com una acció concreta, com un objectiu específic. Però ens hem passat 4 anys i veiem que tot això es anava evaporant, que no es concretava amb res i que per tant parlàvem i era més retòric que pràctic. I vam decidir fer unes directrius. Donem pautes molt específiques amb diferents nivells. I aquí entrar una miqueta en la primera pregunta, no? El com, el de quina manera, com ha anat això? Doncs realment ha anat molt bé, ha estat llarg, ha estat molt llarg, vam començar fa un parell d'anys, imagina't, i hem acabat ara. Ha estat una elaboració de 3 moments. El primer és posar-nos d'acord amb el què. Quina havia de ser una miqueta la metodologia, que és molt important perquè ha de ser molt participativa, i la final, que és la que hem tancat ara, que ha estat l'aprovació. Però pel mig, en l'elaboració, vam tenir en compte una aportació des de fora. Vam creure que era important que hi hagués un tercer, és a dir, unes consultores, que ens fessin una anàlisi amb 3 vessants. La vessant més estratègica, que és la del diàleg entre els diferents actors. Què volem fer en l'àmbit de l'apoderament de les dones i de la transversalització de l'equitat de gènere. Un altre més operatiu, com ho fem concretament, exactament en els projectes, en els programes, en la planificació, i probablement el més sorprenent seria l'institucional, és a dir, com nosaltres incorporem a la nostra pròpia estructura i en el pensament, en la cultura organitzacional, doncs, aquests canvis. Per tant, estratègia, operativitat i institucionalitat en aquests canvis. I justament com que l'equitat de gènere, l'enfortiment del paper de les dones no deixa de ser un mecanisme per trencar una relació de poder injusta, havíem d'identificar molt bé quins eren els espais que havien d'ajudar a trencar, i hem d'ajudar amb un nivell estratègic perquè és diàleg polític, hem d'ajudar a trencar-ho organitzacionalment perquè depèn de com fem les coses, des de com les pensem, fins com les elaborem, fins com les executem i com les avaluem, i finalment nosaltres mateixos ens hem de trencar les pròpies estructures, que són estructures que no estan pensades des d'aquesta perspectiva, i per tant hem de canviar el nostre vestuari, la nostra construcció i els nostres hàbits. Per exemple, a l'hora de dotar-nos de nou personal, nosaltres publiquem i enviem en diferents canals una publicació on hi ha uns requisits i uns criteris de valoració. Doncs si cal modificar els requisits dels criteris de valoració per sortir del biaix, perquè sempre existeix un biaix de desigualtat de gènere, doncs intentar subtreure, identificar quins són aquests biaixos i solucionar-los i canviar-los, per exemple, amb la contractació de nou personal, o per exemple, pel que fa a les relacions que hi ha internes de funcionament, de reunions, de presa de decisions o dels processos, de diferents processos que hi ha dins de l'agència, dins de la direcció general, a l'hora d'establir directrius, a l'hora d'executar, de decidir, intentar identificar aquests biaixos que hi ha de desigualtat i modificar-los. Jo abans parlava del nivell estratègic, del nivell operacional o del nivell institucional, però, per exemple, proposa
accions concretes, indicadors específics i mecanismes de compliment. I a més aquests objectius estan a curt, a mig i a llarg termini i parla tant de recursos, de diners, com de personal, de persones, i proposa fins i tot uns canvis, quan parlava abans de la part institucional, no només a la Generalitat, sinó també a les pròpies organitzacions no governamentals, que també han d'adaptar aquests canvis institucionals dins de la seva pròpia organització. Per tant, no només parla de Generalitat, sinó parla de coses concretes que es poden avaluar, perquè hi ha un indicador molt clar, i al final d'una etapa es pot arribar a la conclusió de si s'està complint o no s'està complint. A mi la que em sembla més interessant, però, d'actuació, és la que proposa pel que fa, per exemple, amb la cooperació directa, enfortint els espais de gestió pública, és a dir, els governs, els diferents nivells de govern, des del local fins al nacional, per enfortir les polítiques públiques d'equitat de gènere, enfortir en primer lloc les estructures, les unitats amb diferents governs, les unitats que es dediquen als temes de transversalitzar l'equitat de gènere o directament d'empoderar les dones, però a més perquè influeixin tant amb la part legislativa, és a dir, a l'hora d'elaborar lleis, com la pròpia estructura a l'hora d'enfortir-se, com d'influir sobre les accions concretes, per trencar aquesta visió patriarcal i aquest model de cooperació que històricament hem anat nosaltres reproduint, no tan patriarcal, i això ens permetrà també veure fins a quin punt això està alineat al que estem fent aquí, perquè clar, per coherència de polítiques, també ens hem fixat molt amb el Pla d'Igualtat de Dones que hi ha aquí a Catalunya, i això ho estem fent conjuntament l'Institut Català de les Dones, que intentarem reforçar-ho amb una unitat del govern que crec que és estratègica, que és la Secretaria d'Administració Pública. Per tant, que el propi govern, si està interioritzant aquest Pla de Dones, aquest Pla d'Igualtat de Catalunya, com nosaltres aquesta adaptació en aquesta planificació nova també la podem fer un seguiment amb el que estem fent al sud i aprendre, perquè probablement en alguns d'aquests països les velocitats són diferents. No té res a veure, però tenim moltes mostres que en països del sud que creiem que nosaltres anàvem a fer una aportació i hem acabat aprenent, ens podem trobar que no només estiguin donant suport a organitzacions feministes o organitzacions de dones, sinó que a més estiguin aplicant una concepció molt més transformadora pel que fa a la lluita contra les desigualtats de poder entre homes i dones. En països en els quals la protecció dels drets de les dones o la lluita en contra de les desigualtats de poder entre homes i dones o en països on les polítiques d'apoderament de les dones són febles, què hem de fer? No treballar-hi? No, i ho hem de continuar treballant. Si no podem treballar des de l'àmbit de la cooperació directa, ho podem fer a través de l'enfortiment de les organitzacions de la societat civil que estan reclamant l'exigibilitat d'aquests drets, o d'altres en l'àmbit acadèmic que estan teoritzant sobre aquests drets i estan fent propostes en l'àmbit legislatiu. Un dels temes que tracta les directives justament és l'acompanyament en els governs, però també no només els governs, sinó en l'àmbit de la cooperació amb tots els actors per al compliment efectiu dels tractats internacionals pel que fa, per exemple, als temes específics d'apoderament o d'equitat de gènere. Tractats que tenen moltíssima actualitat, tractats que se suposa que tots els estats haurien d'estar implementant i no sempre és així.